de la competició de la terra, tu has d'anar sentint introducció. Tot és ja... Tot és comunicació. No. No, Eva, tu comences. Sí, comença. Qui obre? Comença una mica ara. Bueno, comencem un cicle una miqueta, fer una prèvia molt prèvia de quina és la situació. És a dir, constatar que compartim la diagnosi del problema de l'habitatge a Barcelona. Compartim i amb qui? Amb tothom, perquè jo crec que ningú estigui en la mesura de negar que tenim un problema en l'exercici del dret a l'habitatge.